Van perdre contra el Girona? Perquè no me passeu els balons. Si no saps controlar el baló. Benveretón, país una cabra loca, corrents. Els vídeos això de YouTube, això que marcaves, no sé ja teu germà gemelo? I què sap? Un defensa d'estos assunts. No és un simple defensa. És el Viol. Fill del Viol. Però tots li diuen el Chori. El mític Chori? I futur entrenador del Villarreal. Tampoc te flipes. Jorgensen. Només mos queda una opció. Tots junts fer-li casa a Pacheta. Que mos toca el Getafe i això pitjor que anar a Mordor. Contra els de Bordalàs, rècord de patats t'emportaràs. Podríeu confiar en mi. N'hi ha gent que me xula. Si després totes m'ho han de festar. Si jugueu tot el partit, marcareu un hat-trick. Ben, si marques un hat-trick, fem una festa com una boda gitana. Us sent molt, però jo no podré anar. Ja sabeu lo devoto que sóc de Rosari, demà fem el Rosari cantat per l'Esprà. Y el diumenge la carrera de les tarongetes, que també isc. Rece, señor alcalde, porque como no ganemos van a rodar cabezas y la primera la de Miguel Ángel Tena.